L'exministra francesa Ségolène Royal inaugura el Cornellà Creació Fòrum 2018. Viladecans guanya el contenidor d'or del mes de desembre. Castelldefels posa en marxa una nova convocatòria del programa Treball als barris per fomentar la inserció laboral. Bona tarda. El Cornellà Creació Fòrum ha encetat una nova edició, una jornada inaugural que ha tingut lloc aquest divendres 12 de gener amb una xerrada sobre el canvi climàtic presidida per l'exministra francesa Ségolène Royal. La novena edició del Cornellà Creació Fòrum ha començat aquesta tarda en una conferència inaugural amb el títol «Els tres desafiaments contra el canvi climàtic». L'exministra francesa Ségolène Royal ha estat l'encarregada de donar llum verda a la nova programació del 2018, parlant dels efectes del canvi climàtic sobre el nostre planeta i societat. La trobada s'ha dut a terme a l'Auditori de Cornellà, on els assistents han pogut gaudir d'un pica-pica introductori i d'un dinar, per continuar amb la xerrada de Royal a les 3 del migdia. I és que el Cornellà Creació Fòrum pretén ser un punt de trobada on debatre qüestions del món actual. El Cornellà Creació Fòrum ha servido como centro de debate y de reflexión de temas punteros. Gracias a esta plataforma hemos situado Cornellà en el mapa de grandes personalidades del mundo de la política, de la economía, de la comunicación, de la publicidad o incluso también de la cooperación. Se calcula que cada cita, una media de 150 persones, establece contacte empresarial. Durant la seva intervenció, Royal ha destacat l'impuls que ha donat França amb l'assoliment de l'acord climàtic de París i ha posat exemples de com afecta la nostra societat l'escalfament global. Altres personalitats que han presidit aquesta jornada inaugural han estat Ignacio Escudero, director general d'Aigües de Barcelona, o Antonio Balmón, alcalde de Cornellà. Ja hi ha nova ciutat guanyadora del contenidor d'or del mes de desembre. Viladecans s'ha proclamat municipi amb millor taxa de reciclatge de vidre, amb 1,23 quilos reciclats per cada habitant. Amb un increment del 74% respecte al mes de novembre, Viladecans ha sigut la ciutat guanyadora del contenidor d'or del desembre. El municipi baixllobregatí s'ha adherit a la campanya amb la principal intenció de conscienciar la ciutadania de la importància de reciclar. L'objectiu és ben clar, el contenidor gris ha d'estar sempre el més buit possible. I els altres, el verd, el groc, el blau i el de marró d'orgànica, han d'estar sempre el més plens possible, perquè això és el que ens dona diners al municipi. En canvi, el contenidor gris, quan més ple estigui, més paguem nosaltres a la xerreria. Per tant, l'objectiu ben clar per la ciutadania és contenidor gris el més buit possible sempre. El contenidor d'or premia mensualment la ciutat que més hagi augmentat en percentatge el vidre reciclat. En el mes de desembre, Viladecans ha obtingut una taxa de reciclatge d'1,23 quilos de vidre per cada habitant, un augment considerable respecte al 0,71 del novembre. El propòsit de la ciutat és donar continuïtat a aquest reconeixement. Si tinguéssim la sort de continuar acumulant més quilos que altra ciutat, doncs quedaria a la nostra ciutat algun equipament o alguna petita actuació pagada amb el vidre que hem recollit tota la ciutadania. Un treball important dut a terme per les agents cíviques, que han realitzat una tasca clau a peu de carrer per tal de recordar i informar a la ciutadania d'aquesta campanya en favor del reciclatge. Hem anat a bars, hem estat al peu del carrer informant sobre el projecte i sobre la campanya de Covidria i hem tingut molta bona col·laboració, la veritat, per això tenim això aquí ara. Durant tot el mes de gener i fins que s'anunciï el proper guanyador, el contenidor d'or quedarà instal·lat a la plaça Europa. Es posa en marxa una nova convocatòria del programa Treball als barris de Castelldefels. El projecte, que arriba a la seva setena edició, permet millorar l'ocupabilitat de les persones que hi participen, facilitant l'accés al mercat de treball. La nova convocatòria del projecte Treball als barris ja està en marxa. Es tracta d'un conjunt de programes d'acompanyament a la inserció, treball i experienciació laboral, que està destinat a la millora social, econòmica i urbana de persones en situació d'atur al barri de Vistalegre. Per nosaltres, i concretament pel barri on es fa aquesta convocatòria, és importantíssima. És una convocatòria que ve relacionada amb el pla integral del barri de Vistalegre, que és una subvenció que va aconseguir aquest Ajuntament. La convocatòria d'enguany, dotada amb un pressupost de 361.000 euros, inclou quatre programes: Casa d'Ofici Vistalegre 4, Vistalegre Activa, Suport al Treball Socioeducatiu en Medi Obert, Manteniment i Millora d'Espais Públics, Equipaments i Zones Periurbanes,
urbanes de la primera fase i segona fase. Tenen diferents àmbits. Un seria poder-se presentar cap a lo que és la paleteria o lo que és la reforma també a nivell de més de dels carrers i tot això, aprenent també en aquest sentit un ofici. N'hi ha un altre també que és a nivell més d'ajuda a persones amb dependència i més en aquest sentit de cara a la banda social i bàsicament el que pretén és la integració normalment també de gent jove amb diferents col·lectius. El projecte Treball als Barris es va posar en marxa l'any 2011 a Castelldefels i està subvencionat pel Servei Públic d'Ocupació de Catalunya del Departament d'Afers Socials i Família de la Generalitat, el Ministeri d'Ocupació i Seguretat Social, l'Ajuntament de Castelldefels, i és gestionat des de la Regidoria de Promoció Econòmica i Foment de l'Ocupació. I atenció amb aquesta novedosa eina de seguretat de la policia local de Castelldefels. Un dron millorarà la seguretat ciutadana de la ciutat actuant de manera ràpida i efectiva. La policia local de Castelldefels ha posat en funcionament durant la passada cavalcada de Reis d'una nova eina per millorar la seguretat ciutadana, actuant d'una forma més ràpida i efectiva. Es tracta d'un dron. Són funcions preventives, sobretot, i de vigilància. Concretament, el primer cop que vam tenir l'oportunitat de fer-lo servir va ser el dia de Reis i és per vigilar, en aquest sentit, grans esdeveniments i després va bàsicament funcions també de seguretat i de prevenció. Aquests vehicles aeris no tripulats són un dispositiu destinat, entre altres objectius, al control des de l'aire de grans esdeveniments de la ciutat on s'acostumen a plegar moltes persones, per exemple la cavalcada de Reis, la revetlla de Sant Joan o les festes del mar. Les vigilàncies periòdiques al Parc Natural del Garraf, la prevenció i actuació contra els incendis o la recerca de persones desaparegudes a la muntanya o al mar també podran ser alguns dels usos d'aquest nou dron que està dotat amb càmera d'alta definició i raigs infrarrojos. Un projecte que trobem que és molt interessant dintre també de més accions també que es portaran a terme al llarg de l'any a tot el municipi. Una de les nostres prioritats és la seguretat i dintre d'aquesta prioritat una de les accions, en aquest sentit, molt important és l'adquisició i la posada en marxa d'aquest dron. Tres agents de la policia local han seguit el curs oficial per poder pilotar a distància aquest dron. La intenció és que dos policies més el puguin fer enguany per poder comptar amb cinc agents capaços de maniobrar l'aparell. Els Mossos d'Esquadra detenen quatre homes per robar en 11 domicilis situats al Bages, Baix Llobregat, Barcelonès i Vallès Oriental. La investigació s'inicia el novembre de l'any passat arran d'un robatori a Esparreguera. Una denúncia d'un robatori amb força a un domicili d'Esparreguera va ser l'inici d'una investigació per als Mossos d'Esquadra al novembre de l'any passat. Per tant, aquest va ser el punt per començar una investigació d'aquests robatoris que va acabar amb 5 detinguts, un d'ells menor d'edat i els altres amb edats entre 18 i 28 anys de nacionalitat xilena. A partir d'aquí es comparteix la informació amb altres unitats del cos de Mossos d'Esquadra i s'acaba resolent la investigació el 6 de gener d'aquest any. Aturem amb aquests individus i quan els aturem amb el vehicle se'n van. No s'aturen, deixen el vehicle allà al mig empantanegat, surten corrents i dels que anaven al vehicle en podem detenir a dos. El dia següent, quan estàvem fent gestions, acabem de detenir a la resta que queden. Els agents van analitzar les joies i objectes de valor de procedència il·lícita i van constatar que part d'aquests objectes provenien de tres dels robatoris amb força comesos als municipis de Manresa, Sant Cugat del Vallès i Martorell. Aquests objectes ja s'han pogut retornar als seus propietaris i a hores d'ara la investigació continua oberta i no es descarten més detencions. I en clau de successos, els Mossos han detingut també a Sant Andreu de la Barca un comercial que es dedicava a falsificar contractes de servei de seguretat. Els Mossos d'Esquadra han detingut aquest dilluns un home de 47 anys i veí de Sant Andreu de la Barca com a presumpte autor d'un delicte de falsificació de documents mercantils. La víctima dels fets va denunciar el febrer de 2017 perquè l'empresa de seguretat que tenia contractada el seu comerç, ubicat a Esparreguera, li cobrava uns serveis que no havia contractat. Després de comprovar els respectius contractes, es va detectar que algú havia falsificat la seva signatura. Es troba que no podia cancel·lar aquest contracte que tenia perquè tenia
una clàusula de permanència i ella no era conscient de que l'hagués signat. Es va demanar a la seva central el contracte i va veure que aquella signatura no era la seva i que ella no havia signat. A partir d'aquí ve, denuncia, rebem la col·laboració de la companyia d'assegurances o de la central d'alarmes i llavors doncs, esbrinem que un dels comercials doncs, havia fet suposadament la jugada a canvi de que no se li penalitzés per no arribar al mínim de contractes que li estipulava el seu salari, doncs suposem de que va fer la juguesca aquesta. El detingut serà citat en breu en seu judicial i per ara els investigadors estan intentant trobar més víctimes, ja que no es descarta que hi puguin haver més afectats. La sanitat al Baix Llobregat es troba en una situació complicada. Segons el PSC de la comarca, es deu a una mala gestió del govern de la Generalitat i assenyalen concretament Artur Mas. El PSC del Baix Llobregat culpa Artur Mas de la desesperant situació que està patint la sanitat a la comarca. Els hospitals i els centres d'atenció primària estan veient desbordades les seves capacitats. Segons els socialistes, molts ciutadans s'han queixat de l'overbooking a les sales d'espera i de la gran quantitat de pacients als passadissos esperant que se'ls assigni una habitació. El Partit 17 afirma que aquesta situació es deu a la mala gestió de governs, primer liderada per Artur Mas i després per Carles Puigdemont, i que no han sabut gestionar-ho adequadament. En aquesta línia, el PSC ha recordat les múltiples retallades que ha patit la sanitat durant els darrers anys. També remarquen la manca d'iniciativa del govern de la Generalitat per fer polítiques d'inversió i gestió de la sanitat pública que garantissin mantenir la qualitat de la sanitat. El primer secretari del partit a la comarca, Antoni Poveda, ha reclamat que és imprescindible que el nou govern de Catalunya es dediqui prioritàriament a treballar de nou per les persones i per solucionar els problemes reals com són les llistes d'espera o la situació actual de la manca de capacitat dels hospitals. La remodelació de la plaça de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca i l'accés principal a la ciutat patiran una millora substancial en pocs mesos. La segona fase de la remodelació ja ha estat aprovada pel consistori. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca aprova la segona fase de la remodelació de la plaça de l'Ajuntament. Bueno, l'objectiu tant de la fase 1 com de la fase 2 és ordenar i remodelar tot el que és el tram de la carretera de Martorell. Una remodelació que servirà... Convertir aquesta via, una via que actualment és bàsicament pels cotxes, doncs en un lloc amable, un lloc de passeig per tota la ciutadania de Sant Andreu de la Barca. Així mateix, el projecte aprovat estarà en exposició pública fins aproximadament la primera setmana de febrer. Qualsevol persona que vulgui veure aquest projecte es pot adreçar a la tercera planta de l'Ajuntament i nosaltres estarem encantats de participar amb aquesta persona del nostre projecte i ensenyar-li. Unes obres de millora que suposaran una inversió total del voltant d'un milió d'euros. Bé, el començament d'obra de la fase 1 està proper, doncs jo diria que el mes de febrer començaran les obres, mentre que la fase 2, doncs ara mateix s'ha aprovat el projecte, ens en podríem anar a començament d'obres cap a l'estiu. I què canviaran? L'entrada a la ciutat. La integració tarifària a la zona 1 de Sant Andreu de la Barca es veurà ajornada per la nova implantació del sistema T-Mobilitat, que entrarà en funcionament el proper estiu i que permetrà pagar en funció del trajecte que fem en el transport públic. L'Autoritat del Transport Metropolità, que depèn de la Generalitat, prepara la modificació integral del sistema de transport actual. Sí, la integració tarifària que s'havia de produir a partir del 1 de gener i que nosaltres havíem d'estar inclosos doncs, en la primera corona, s'ha canviat perquè doncs, la Generalitat té el propòsit de canviar tot el sistema tarifari. Un fet que permetrà calcular el preu del transport públic de manera personalitzada i acabarà amb els títols de transport que coneixem actualment, incloses les zones tarifàries. De la T-Mobilitat, que el que suposa és que el pagament estarà en funció de la utilització i dels trajectes que cadascú fa.
Aquest projecte ha fet que la integració del transport públic a Sant Andreu de la Barca a la zona tarifària 1, que es va anunciar per principis d'any, s'hagi ajornat fins a la implantació del nou sistema. I que abans de que acabés l'any ens van reunir a tots els municipis que estaven pendents de fer la integració tarifària a partir de l'1 de gener i se'ns va proposar que doncs esperéssim fins que es posi en marxa aquesta T-Mobilitat. La futura T-Mobilitat, que començarà a implantar-se a l'àrea metropolitana aquest 2018 i a la resta de Catalunya l'any 2019, serà una nova targeta de transport que substituirà els títols de transport que coneixem actualment i s'adaptarà a la mobilitat real de cada ciutadà. La Generalitat té previst fer una prova pilot del nou sistema aquest mes de febrer, coincidint amb el saló de telefonia mòbil que es farà al recinte de la Fira de Barcelona a l'Hospitalet de Llobregat. Estrada durà a terme una jornada de portes obertes aquest proper diumenge, un nou equipament social que s'ha signat des de l'Ajuntament després d'un procés participatiu. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca ha incrementat els recursos que destina a l'atenció a la infància i a la joventut amb el trasllat del centre obert, que ofereix alternatives de lleure als nens de la ciutat, a les noves dependències de la Casa Estrada. Els professionals del centre obert treballen amb la població infantil i adolescent en general, però també estan especialitzats per poder donar suport a nens amb problemàtiques específiques, com ara afectats per TDAH o autisme. Sí, hi ha el que és el centre obert, que és un centre que fa molts anys que funciona, que acull nens entre 6 i 16 anys, una totalitat de 100 nens, no? Nens doncs, que tenen algun tipus de dificultat, que corresponen a famílies doncs, que tenen també dificultats i que la seva assistència al centre obert suposa ajudar-los perquè puguin estudiar millor, integrar-se millor en la vida familiar, etc. Després del procés participatiu que va dur a terme l'Ajuntament i que va preguntar a la ciutadania quin era l'ús que es volia per la Casa Estrada, els participants van optar majoritàriament per dedicar aquesta instal·lació municipal que havia acollit una escola bressol a un servei d'atenció a la infància i l'adolescència. Jo crec que la Casa Estrada és un marc magnífic en el qual doncs, podran estar molt millor del que estaven abans. O sigui, ara estaven al CRAC, molt a prop, a l'antic Ajuntament, però ara estaran en un entorn, doncs, jo crec que molt, molt millor, en el qual tindran més espai per poder jugar i un entorn molt més amable. Les famílies i qui ho desitgi podrà veure aquestes instal·lacions aquest proper diumenge a les 12 del migdia. Ponts cap a l'ocupació, itineraris per la igualtat. Aquest és el nom del projecte que l'Ajuntament de Gavà i Creu Roja van dur a terme conjuntament durant l'any passat, amb l'objectiu de promoure la igualtat d'oportunitats de la dona en el mercat laboral. La iniciativa va culminar fa només unes setmanes i aquest matí se n'ha celebrat l'acte de cloenda. L'Ajuntament de Gavà i Creu Roja van iniciar l'abril de l'any passat un projecte de col·laboració per promoure la igualtat d'oportunitats de la dona en el mercat laboral. La iniciativa, anomenada Ponts cap a l'ocupació, itineraris per la igualtat, s'ha clausurat aquest divendres a l'Espai Jove a la Casa Gran. Hi han participat una trentena de dones allunyades del mercat laboral que pateixen discriminació múltiple o bé pertanyen a col·lectius en risc i que ara, després de formar-se i fer pràctiques a diferents empreses, esperen poder trobar feina més fàcilment. Desde Cruz Roja, simplemente deciros que dedicamos todos nuestros recursos y todos nuestros esfuerzos para hacer proyectos de ayuda a las personas que están en situación de vulnerabilidad. Y nos piden ayuda y de verdad las vamos a ayudar y las estamos ayudando y vamos a cubrir sus necesidades más urgentes, como pueden ser la alimentación, la higiene, etc. Pero lo que nunca podemos olvidar, que es muy importante, que es el empleo. El empleo es el que les va a ayudar a integrarse, que les va a ayudar a participar en todas nuestras estructuras sociales, sobre todo a este gran colectivo de mujeres que muchas veces se encuentran discriminadas dentro del mundo laboral. La verdad es que desde el principio valoramos muy positivamente este proyecto que nos planteó la Cruz Roja, ¿no? que como bien explicaban Manuel y también Lidia, es una entidad que tiene sentido sobre todo por el trabajo que hace para y por las personas, ¿no? Hay reconocer la solvencia, la seriedad de una entidad como,
como Cruz Roja, que atiende muchas de las necesidades a las que nosotros como ayuntamiento y a veces como administraciones no podemos llegar, no podemos llegar a todo, y por eso es tan necesario que haya entidades como Cruz Roja que nos ayudan también a cubrir otras necesidades. El projecte s'ha pogut dur a terme gràcies a una dotació econòmica de 36.000 euros que han cofinançat a parts iguals Creu Roja i l'Ajuntament de Gavà. El Servei d'Activitats i Excursions Guiades d'Olesa tanca el 2017 amb un balanç de 1.223 usuaris i usuàries. Recuperar i conservar el patrimoni natural, que persones amb mobilitat reduïda puguin accedir al medi natural o sortides saludables. Aquestes són algunes de les activitats de les que disposa l'Ajuntament d'Olesa des de l'any 2015. Es tracta d'un guia de natura local que s'encarrega de coordinar les diferents activitats guiades amb la intenció de promocionar l'àmbit urbà i natural del municipi. Pel que fa a aquestes últimes excursions, s'han realitzat un total de 41, amb una assistència de més de 1.000 persones i una mitjana de 31 persones per sortida. Així doncs, amb aquests bons resultats, la voluntat municipal és que aquestes activitats tinguin una continuïtat. Les novetats d'enguany són la campanya de conscienciació Let's Clean Up Europe, que consisteix en una neteja forestal de deixalles, l'excursió a la recerca de les orquídies o les dues trobades d'Instagramers. L'activitat que ha tingut més èxit ha estat l'observació de les llàgrimes de Sant Llorenç, que va aplegar un total de 236 persones. A l'auditori de la residència La Mallola d'Esplugues de Llobregat ha tingut lloc la xerrada La dona a l'Islam, on la doctora Dolors Bramon ha aprofundit en la situació de la figura femenina dins d'aquesta religió i cultura. Amb l'auditori Maria Rosa Campreciós ple a vessar, la doctora Dolors Bramon ha tingut l'oportunitat de desplegar els seus coneixements en el món islàmic i més concretament en la figura de la dona i el paper que juga en l'actualitat. Un tema complex i ple d'estereotips que costa molt de trencar. Hi ha molts tòpics, molta ignorància, que no estic dient que et sigui culpa de la gent, però els mateixos musulmans a vegades no saben els drets que tenen les seves dones, i les dones de l'islam encara menys ho saben. Per tant, és bo que s'expliqui, penso jo. Una xerrada on també ha estat present l'alcaldessa d'Esplugues de Llobregat, Pilar Díaz, i que ha volgut centrar la seva mirada en la interpretació que els musulmans fan de l'Alcorà, un llibre, segons Bramon, amb una visió clarament feminista. Els musulmans diuen, creuen, que tenen un llibre que Déu els hi va dictar, l'Alcorà. Aquest llibre és un llibre feminista. Ja sé que en aquella època no es parlava amb aquesta paraula, però és un llibre molt favorable a la dona. Una cosa és el que Déu diuen que els hi va dir i l'altra cosa és el cas que em fan. Els assistents a l'acte han pogut prendre bona nota de les paraules de Bramon, una ponència que ha estat un autèntic èxit d'acollida. El club de futbol Gavà afronta una nova jornada on espera començar a redreçar la complicada situació en la que es troba. Ho intentarà contra el Castelldefels, que no posarà les coses fàcils als homes d'Antoni Escudero, que ja van rebre una golejada quan els van visitar a l'estadi de la Bòbila. Amb molts jugadors entrenant que encara no formen part de l'equip que podrà jugar a Castelldefels, el club de futbol Gavà prepara un derbi que és una nova final. Els blaugrana necessiten una victòria per aixecar la moral de l'equip i per poder confiar en la salvació. El Castelldefels podria ser sobre el paper un rival assequible, tot i així, amb un 0-6 a l'anada, han estat l'equip que més gols ha fet al Gavà aquesta temporada i no perd els canyars des del passat 24 de setembre. Bueno, fácil, creo que en tercera división no hay nada, ¿no? De hecho, nosotros deberíamos de ser un equipo también difícil y hacerlo cada vez más complicado a los equipos que vengan aquí, ¿no? Y vamos a intentar que así sea, ¿no? Ahora no cabe duda de que Castelldefels es un rival difícil. La primera vuelta pues ganó con un resultado abultado. Yo espero que la cosa cambie y ya digo, nosotros tenemos que ir a Castelldefels a darlo todo y para nosotros es una final. El Gavà, per la seva banda, no aconsegueix guanyar un partit des de l'1 de novembre i ha començat l'any amb una estrepitosa derrota a casa per 1-5. Fastidia muchísimo tener que perder por 5 goles. Sabíamos que el Terrassa era un equipo complicado, un equipo que va a estar ahí arriba, pero bueno, nosotros tenemos que sacar nuestra casta, tenemos que sacar nuestro orgullo, tenemos que sacar todo lo que tengamos, porque es la única manera de poder salir en estos momentos, porque bueno, si no podemos llegar en otras cosas, lo que tengamos, vamos a morir con lo que hay, ¿no?
Si el Gavà aconsegueix la victòria, serà la 1100 de la seva història. Més enllà dels números, l'equip la necessita. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai al web www.etv.cat. Nosaltres tornem dilluns. Que passin un bon cap de setmana.